Avui què tenim per sopar? Avui, nen, avui tenim plat fondo. Des de Navilles i fins a les 9 comença Plat Fondo, un programa que cap emissora voldria tenir a la seva antena. Amb Arnau Vivó, Joan Romeu, Jofre Hernán i Òscar Paez. Un programa tan bo que et deixarà amb ganes d'un segon plat. Bon vespre a tothom, són les 8 i 2 minuts al vespre d'avui, dia 9 d'octubre de 2020, i és el moment per començar l'11a edició de Plat Fondo! La setmana passada vam parlar de manera força positiva de l'inici de temporada de l'equip del Comandante, però ens van fer una gran pregunta: fins quan durarà això? Doncs la resposta no s'ha fet esperar massa, i és que només ha durat 2 partits i per motius més que evidents. Sembla que l'holandès només té 15 jugadors a la plantilla i pel que sembla l'11 titular serà sempre el mateix, canviant solament Sergi Roberto per Dest i que els canvis sempre seran Trincao, Pedri i Pjanic. Però tampoc tot són males notícies, ja que en les setmanes en què només hi hagi un partit sabem que l'equip aguantarà mitjanament bé. La resta de setmanes en les que hi hagi Champions o Copa només podem esperar a que Déu ens agafi confessats. Si sortim del terreny de joc per anar a parlar del final del període de fitxatges, només podem dir una paraula, i és ridícul. El Barça ha tornat a fer el ridícul, una vegada més. Aquesta setmana hem regalat a Todibo, Miranda i Rafinha, jugadors que no tindrien massa problemes si no fos perquè Rafinha l'hem regalat al PSG. Que té collons la cosa, i a més, quan no hem aconseguit la contractació ni d'Eric Garcia ni de Depay, 2 dels 3 reclams del Comandante. A tot això, finalment se li ha fet fitxa del primer equip a Riqui Puig, que portarà el dorsal 12, a Pedri amb el 16, i la gran sorpresa serà el que portarà el dorsal 19. Parlem de Mateus Fernández, un jugador d'aquells brasilers que ningú ha vist jugar i que el senyor Bartomeu vol fitxar, i que l'any passat va ser suplent al Valladolid i ni tan sols va jugar cap minut a la pretemporada culer. Però tot i això, tindrà fitxa amb el primer equip. Per acabar el show dels dorsals hem de parlar amb l'hereu del dorsal de Ronaldo, Kluivert, Eto'o i Suárez. I és que aquest any el dorsal 9 se l'emporta Braithwaite, el més optimista de la plantilla. El problema, òbviament, no és seu, és culpa d'una junta directiva que l'ha col·locat allà. Aquesta setmana, a més, hem viscut la tornada al futbol penedesenc amb el debut del primer equip del Club Esportiu Riudebitlles, debut amb golejada 1-5 que ens canvia els riudebitllencs a la primera posició, i per parlar d'aquests temes hem portat el millor especialista possible de la comarca. Avui amb tots nosaltres tenim ni més ni menys que el senyor Amadeu Paratxa i Marra. Benvingut, Amadeu. Moltes gràcies, bona nit. A més de la visita de l'Amadeu, avui l'analista Romeu ens portarà 4 coses ben importants sobre el dia a dia del Barça. Des de Cal Manyoses tindrem un senyor poema després de que el Comandante quedés ben content, i l'inspector Hernán intentarà saber quin tipus de culer és l'Amadeu. A més, avui sabrem quina mena de guardià de la zona esportiva és l'Amadeu, amb la última i especial secció que presenta un servidor. Tot això i molt més, avui, a Plat Fondo, un programa que farà que tiris la carta del menú a la brossa. Al Cafè de la Laia hi trobaràs noves sensacions. Cafè combinats, entrepans freds i calents, berenars, xocolata, creps, gofres, rebosteria, tés i infusions i una àmplia varietat en gelats, orxata i granissats. A més, també menús al migdia, amanides, pasta, peix i carn a la planxa i vermuts variats. El Cafè de la Laia, al carrer Montserrat número 5658. Telèfon 93 899 79 21. El Cafè de la Laia. Bé, primer de tot, i com és costum en el nostre programa, quan tenim convidats, li donarem una altra vegada la benvinguda al nostre convidat d'avui i el primer de la segona temporada. Benvingut de nou, Amadeu. Moltes gràcies. Aquí a Amadeu sempre ens agrada donar una bona benvinguda a cadascun dels convidats que passen per aquesta casa, i tu no en seràs l'excepció. Molts us preguntareu, qui és l'Amadeu? I jo us diré, bona pregunta. Podríem començar dient que l'Amadeu és una ànima intrèpida, que gaudeix de l'escena i d'aquells moments que es mostra al públic amb transparència i ganes de captivar a través del meravellós món interpretatiu. Et sona, Amadeu? I tant. Bé, per qui no ho sàpiga, com els nostres amics tertulians, estem parlant de la presentació que fa el propi Amadeu d'ell mateix en la seva pàgina web oficial. I és que sí, aquesta setmana hem portat un autèntic actor.
Ha participat en una gran quantitat d'obres teatrals i curtmetratges, a més de fer l'anunci de Tortillas Palacios l'any 2017, amb el qual ha tingut més de 2 milions de reproduccions al YouTube. A part d'actor, va ser el vocalista i líder del grup riudebitllenc Sex Pistols, un tribut als Sex Pistols, i és a més, pocs riudebitllencs han aconseguit omplir la carpa de festa major com tu aquella nit del 2 d'agost del 2013. Allà teníem a l'Amadeu vestit amb un mono a ratlles blanques i vermelles i amb el micro de mà animant a tot un públic que fins i tot es va atrevir a pujar a l'escenari. Però la seva activitat al poble no acaba aquí, ja que el 22 d'octubre de l'any 2011 l'Amadeu va tenir una de les millors idees que ha plantejat mai al poble. Aquell dia, el nostre convidat d'avui va proposar a través de la xarxa social Facebook de crear una penya blaugrana a Sant Pere de Riudebitlles, tal i com ell afirmava aquell mateix dia. Com més serem, més celebrarem els triomfs del Barça. Tot semblava anar endavant, ja teníem seu, el PAF, amb un gran Miquel entusiasmat. I el següent pas era trobar un nom de la penya. I vas obrir una pluja d'idees, a les quals alguns il·luminats van dir Penya Blaugrana Isaac Cuenca, o Penya Blaugrana Oleguer Preses. O fins i tot, algun il·luminat, com el Jofre, va proposar Penya Blaugrana Cristian Tello. Finalment, però, el nom escollit va ser Penya Blaugrana Riudebitlles. I un cop completa la primera fase d'inscripció, el somni de la Penya Blaugrana va acabar de cop. El Facebook es va buidar i mai més vam saber res. Però tranquil, que dels motius en parlarem d'aquí poc. A més, l'Amadeu és un gran seguidor de tot l'esport local de Sant Pere, des de l'hoquei fins al futbol. És més, ha arribat a arbitrar un partit de futbol de festa major amb un banyador vermell de flors, cosa que molt poca gent, o potser ningú ha sigut capaç de fer-ho. Finalment, haurem de comentar que a mitjans del mes de juliol, des de Plat Fondo, li van dir la proposta a l'Amadeu de venir al programa durant la segona temporada, i ell ens va dir que no ho sabia, perquè hi havia un problema, que ell en sabia de futbol i que nosaltres no en teníem ni puta idea. Aquestes declaracions l'han fet el convidat perfecte per al nostre programa, un convidat que actualment és el guardià de la zona esportiva de Sant Pere de Riudebitlles, és a dir, l'encarregat de posar ordre a tots els esports i que està fent una feina incalculable i que mai cap entitat del poble te la podrà agrair de la manera que et mereixes. Així, i sense més dilacions, m'agradaria donar per acabar de la benvinguda i començarem amb la tertúlia de la setmana. President de la Unió Esportiva Pla, només li poguessis dir 4 paraules a l'actual entrenador, quines serien? David Fernández, estàs fora. Bueno, Amadeu, fins aquí la introducció al programa i la teva benvinguda. Espero que estiguis bé, que t'hagis sentat bé Molt bé, tot. molt bé. Molt bona introducció. Molt bé. Tot el que has dit és cert. Hi ha coses que inclús no me'n recordava. La penya blaugrana ja fa algun any. Oh, 2013, Ha plogut, no? Crec que hem dit. Pot ser. Sí. 11. Fa 2011, pot ser? 11, fa 9 anys. Home, evidentment que serà Amadeu, aquí no mentim. No. Periodisme. Tot i que si cau querella és presumptament. Molt bé. Bé, doncs Amadeu, com hem comentat, has estat involucrat en moltíssims dels moviments culturals de Sant Pere. Volia preguntar-te, per tu quin ha estat el més especial, el que més records portis, ja sigui Sex Pistols, ja sigui el que sigui? Home, el que més m'ha frapat ha sigut el teatre, perquè he estat molts anys fent teatre al catequístic i bueno, hem passat moltes nits i és potser l'entitat on he gaudit més, i part que també és una activitat que jo m'agrada, el teatre. Quan vas plegar del catequístic? Doncs mira, el catequístic vaig plegar fa 5-6 anys, quan va fer el 10è aniversari del que és el grup d'ara, doncs vaig plegar. O sigui, vaig estar uns 30 anys fent teatre al catequístic, més o menys. I aleshores, si canviem, ja que parlem de teatre, parlem d'escenaris, la idea dels Sex Pistols, com va començar i com va acabar, sobretot? Bueno, l'idea dels Sex Pistols parteix del disc Nevermind the Bollocks, em sembla que va ser els 45 anys de la seva publicació, i llavors el Miquel Parellada, el Miquelet, va ser un dels impulsors. Ell, com que coneix molta gent, com jo, doncs ell va buscar un guitarra, un bateria, un baix i va pensar en mi, perquè jo els Sex Pistols doncs, és un dels grups que també m'agradava, i la vestimenta que tu comentaves. Correcte, aquí volia arribar-hi també. La vestimenta és una barreja entre el mitjó,
En el seu moment també és una de les activitats que hi he col·laborat. El mitjó també parteix d'una idea que la titella és un forçut i aquesta titella sempre es sortejava, no sortejava, es feia una, com se'n diu d'això, un sorteig, sí, sortejava el que és la titella, sortejava, i a mi la idea que se'm va acudir dintre de l'activitat del mitjó és fer un alter ego de la titella. Jo em vaig fer el mateix vestit que portava la titella i de passada el vaig fer servir pels Sex Pistols, els Sex Pistols, que eren els Sex Pistols. Era una mica una al·legoria de que el Johnny Rotten també era una mica un titella, perquè els Pistols van estar una mica dirigits pel McLaren, i el McLaren en el seu moment va utilitzar una mica la figura dels Pistols per triomfar, que això és una altra història. Però... Aleshores, com vas viure el concert del divendres a Festa Major, comptant que es feia el Correbars al mateix moment i tenies la carpa bastant plena? Doncs la veritat No vas poder anar al Correbars, llavors. No vaig poder anar al Correbars. El vas fer abans? Sí, la veritat és que... I després. Tot i que teníem molta experiència en el món de l'escenari, mai havia fet un concert, i menys jo com a vocal. Una de les coses que em ve a la memòria és que, clar, els textos van ser complicats d'aprendre, són lletres en anglès, tot i que tinc un nivell mig d'anglès, doncs recordar-les em creava una certa ansietat, i em vaig fer una còpia amb mida gran a l'escenari, i el primer que va venir va ser el tècnic de so i em va dir: tio, que estàs penjat? Diu, si no ho veuràs, no veuràs res. Diu, tu canta, diu, és que a més la gent no té nivell d'anglès. Vol dir que si alguna cosa dius pa per peix, doncs tampoc... La gent tampoc tenia l'oïda molt fina, suposo, aquelles hores. No, i l'experiència va ser molt bona, vull dir, i a més el treball dels Sex Pistols va ser molt divertit. Aleshores, podem confirmar que et vas inventar part del concert? O et va sortir tot rodó? No, em vaig inventar part del concert. Sí, està clar. Aleshores, com va acabar aquest projecte? Perquè he estat indagant i, hòstia, m'ha costat trobar, a part de les fotos, m'ha costat trobar coses dels Sex Pistols. Doncs mira, va ser una qüestió dels components van tenir canalla, no sé si la bateria va tenir un nen i la guitarra una nena, i el segon any després també va tenir un nen, o sigui que les criatures aquí van posar un punt final, perquè està clar que el fet de tenir canalla doncs, et complica una mica el fet que tu puguis tenir una mica de temps per poder fer bolos. Ja estava fet el treball, perquè nosaltres ens basàvem exclusivament en el Nevermind de Bollocks, que són 12 temes, i tampoc és molt complicat, perquè no has de constantment treure cançons noves. Tenies la feina feta. I aquí es va quedar. Hi ha hagut un intent, però és complicat. Bé, doncs després de parlar una miqueta dels Sex Pistols, ho hem comentat amb la teva introducció, què va passar amb la penya blaugrana Riudebitlles? Perquè tot semblava que estava molt ben encaminat, teníem presidents, només feia falta trobar el llistat de socis, si no m'equivoco, o d'integrants, i de cop, al Facebook almenys, s'acaben les publicacions. Sí, ara és de fer una mica de rescatar la memòria, però sí que sé que en el seu moment, estem parlant del 2013... Més o menys, sí. Ara t'ho confirmo, si vols. Es va complicar molt la història a través... 2011. Si no m'equivoco, és el moment màxim que el Barça comença a guanyar títols, ja a la porta, hi ha moltes finals, es guanyen Champions, i el problema és que hi ha molta falsificació de penyes. Què vull dir amb això? Que la gent fa penyes perquè volen rebre entrades, tenen unes entrades estipulades per penya, i el que es feia és agafar aquestes entrades i fer-les fer negoci i revendre-les. Llavors em vaig trobar amb aquest problema que ells anaven a la seu i no existia ni la seu. I llavors m'estava totalment prohibit fer la seu en un establiment públic que fos un bar, restaurant, això. I aquí vam tenir el problema principal. Ja ho teníem tot encarat, però llavors representava agafar un local, que ja vam estar mirant un local al costat mateix del Campa, si us recordeu hi havia una... La barberia. La barberia, sí. I aquí es va començar a complicar tot, perquè llavors s'hauria de pagar un lloguer,
haurien d'haver comprat els drets del Canal Plus, en la qual cosa també és un pico, i clar, no hi havia massa bona predisposició per part de tothom. En aquells moments els restaurants i els bars funcionaven molt, amb el Canal Plus, si us en recordeu. Sí, estaven plens. I clar, era un risc que amb el Miquel estava solventat, perquè era un tet-a-tet, tu ens deixes al local, disfrutem, però bueno, així va quedar. Però tenies crec que eren 60 persones, les havies aconseguit? Sí. Bueno, havíem aconseguit, no, 60 no eren necessaris, crec que per fer la fundació n'eren necessaris 5, sí, però després ficaves que necessitaves un X número de gent per poder fer la segona fase. Sí, crec que sí, ara ja no ho recordo, però que la segona fase fos necessària un volum de gent per poder fer front a tots aquestes despeses que hi havia per fer el club, la penya. I llavors, clar, com a mínim s'havia també de començar a organitzar, si són 60 persones a X diners, que fessin front a això, el que és la despesa del lloguer, el llum, haurien d'haver posat, també s'hauria de condicionar amb un lavabo... Sí, no, clar. Coses que per normativa les havies de fer, i malauradament una mica també va ser aquest fet de que la directiva es va posar molt dura perquè hi havia moltes penyes fraudulentes. Bàsicament recordo això, que em vaig posar en contacte amb el cap de les penyes del Penedès i em va dir no pot ser, un bar no pot ser, perquè es van trobar amb... Però li haguessis hagut de dir que el bar aquest era el PAF. Sí. Llavors ja li vaig dir que era no era un bar qualsevol. No, la veritat és que és un lloc històric que jo he viscut moltes victòries del Barça, també he viscut moltes derrotes, però una de les victòries que vaig viure, la primera, que vosaltres no sé si havíeu nascut, és la del... com li dius amb el comandante? El comandante. Hòstia, no hi érem. No hi éreu? Doncs bé, jo recordo que a la sala gran hi havia com una prestatgeria amb el nino del Pap Claret, que era un nino bastant lleig, i jo vaig saltar i vaig trencar el que és el pedestal i va saltar el nino. I aquest és un dels records que tinc al Pap Claret. Aquestes coses ja no passen al PAF, El Miquel es lamenta de que no passen aquestes coses, això ja no... Ara hi ha molt internet i internet també ha fet molt de mal, internet. I hi ha gent que també ara ho té tot en telefonia i ja et donen el futbol, Netflix... Sí, totalment. I això no crea tanta cohesió social, no? Jo crec que el futbol també cohesiona i és interessant viure-ho en grup. En companyia, sí, home, i tant. Aleshores, Amadeu, ara has parlat de records. Sí. Jo vull preguntar sobre què recordes sobre un altre partit de futbol, que hem comentat anteriorment, i és que com vas acabar arbitrant un partit del Sant Pere amb banyador? Amb banyador vermell de flors. La veritat és que això sí que no ho recordo. Suposo que arbitrar no vol arbitrar mai ningú, i menys sense cobrar. I llavors, doncs, com que devia ser de costellada, doncs... Era camp de terra, Nosaltres et recordem passejar allà amb el banyador i un pito. Doncs segurament que, per qüestions de manca de gent que pogués arbitrar, vaig arbitrar jo. No ho recordava, això, tampoc, Però el banyador de flors és històric també, perquè és un banyador que... Per què és històric? Per què? Doncs perquè és un banyador que constantment molta gent m'ho recorda, és que el banyador de flors, i justament em va passar una cosa molt curiosa. Aquest any, que és una persona que va venir de fora, precisament, perquè aquest any hem hagut de fer, amb el tema de piscina, s'ha hagut de restringir l'aforament, i venia aquesta persona amb el mateix banyador que tinc jo. Aquest banyador ja fa anys que... És un requisit per treballar a la zona esportiva, no? I em vaig atrevir a dir-li, hòstia, aquest banyador que portes, dic, és homologat. És antic, Diu, sí, diu, fa 10 o 12 anys que el tinc. Dic, ja ho sé, perquè jo en tenia un d'igual. Aquella persona en un altre poble hauria arbitrar un altre partit en aquest mateix dia. Segurament. Sí. Aleshores, fa molts anys que segueixes el Club Esportiu Rodavilles, fins i tot l'has arbitrat. Sí. Com veus l'equip les últimes temporades? Mira, l'última temporada fatal, molt malament. Inclús em va desil·lusionar i vaig deixar d'anar a veure perquè no creaven ni futbol ni creaven tampoc cap sintonia amb el públic.
Però aquesta temporada última, la que estem ara, el que hem iniciat, he estat a peu de camp, perquè estic amb el Ripoll, que és una persona que conec des de fa molts anys, vam coincidir amb el Torres, Vince Torres, i estàvem allà fent un ronda i vaig veure que hi havia molt bon rotllo. Això abans de que guanyéssiu per 1-5. I veig que hi ha il·lusió, i això, vulguis o no, s'encomana. Si hi ha il·lusió, hi ha bon rotllo, en tots els àmbits de la vida això es transmet, i llavors la gent, doncs, un 1-5 no és qualsevol cosa, no és casualitat. Aleshores, com creus que quedarà l'equip més o menys aquesta temporada? Sobre 18? Jo crec que quedaran pels 5 primers. Sí? Jofre, jugador del Rodavilles, corrobores? Bueno, s'ha de jugar, no? Jo aquí ara no vull dir... no em fiqueu en un compromís. No vols ser com l'Almirall, que surts després aquí a cada programa. Sí, però després ho gravareu i després surt això. No, a mi no em fiqueu en un compromís, no em feu dir el que penso, que no... Endavant. Doncs, Amadeu, última pregunta abans de parlar del futbol professional, i és que almenys des de la teva pàgina del Facebook hem pogut veure que ets molt bon amic de l'exentrenador Manel Lora. Sí. Com vas viure la seva destitució? Creus que va ser justa? La veritat és que no la recordo, però jo crec que Manel Lora el conec personalment, no com a entrenador només, com a persona. A vegades el que no fa una directiva és acomiadar bé una persona. Una mica també és el mirall de tots els mals acomiadaments que ha estat fent el Futbol Club Barcelona. El Barça és un mirall de la societat. I si rescatéssim una mica tots els jugadors que han anat passant pel Barça, des del Rivaldo, Ronaldo, el Cruyff, el mateix Cruyff, que finalment abans de que es morís doncs, li van fer un homenatge, però la seva destitució va ser horrible. I així podíem dir un munt de jugadors. I això crec que també es transmet amb els altres clubs, i els clubs han de tenir la mà dreta per saber acomiadar les persones, i en aquest cas el Lora segurament que devia ser un error, perquè el Lora és un entrenador que val, i bé, no sé. Bon entrenador, sí. I el va substituir el Jandro, que hi ha ara, sí. Molt bé, doncs deixarem ara l'apartat Rodavilles, afers culturals de l'Amadeu, anem a parlar realment del que està movent diners avui en dia, anem a parlar del Futbol Club Barcelona, del Floreta i els seus amics. Amadeu, com veus el Barça aquesta temporada? Confies en el comandante? La veritat és que no gaire. No ets positiu? I més que positiu soc realista, i heu fet una anàlisi de l'actualitat del Barça, que jo tampoc segueixo tant al peu de la lletra, però sí que és cert que la directiva marca molt l'actualitat del Futbol Club Barcelona, i la directiva ja hauria d'haver plegat, i això és un mal que es va fent més gros. I el comandante que dius tu és un pedaç més, i... És una víctima o no és una víctima? És una víctima, sí. Un màrtir. És un màrtir. Ara. Ha vingut a morir aquí. Clar, però de la guerra. Kamikaze. Però també jo crec que la vida el que has d'aprendre és saber dir que no, i almenys una de les coses que he après amb els anys és saber dir que no. Com el Xavi. I tot i això està aquí, Amadeu? Sí. No, però vull dir que vosaltres sou bastant majors que jo, i a vegades no vols dir que no per quedar bé, i quan tens una certa edat dius, mira, jo per quedar bé ja no dic sí. Però clar, Koeman té una certa edat també. Setién tenia certa edat. Sí. No, Setién volia agafar-ho sí o sí, però Koeman, una selecció que estava tan tranquil treballant 3 dies l'any. Per això, però és que el Koeman el que hauria d'haver fet és una anàlisi de com estava el club, i clar, tots els jugadors que han anat marxant, també de mala manera, com el Suárez, que em sembla que les últimes declaracions no són gaire positives envers la directiva. Bueno, van fer fora amb una trucada del comandante, exacte. D'un minut, sí, 50 segons. Clar, això fa què pensar. Sí. Més enllà dels títols, no crec que es vegi molt bon joc de part del Futbol Club Barcelona. Aleshores, has dit que ha de marxar ja la Junta Directiva. Ja hauria de ser. No és, no. Aleshores, la moció de censura? Estàs a favor? Totalment. Ets soci del Barça? No n'he estat mai, però m'agradaria ser-ho. El que passa que per una qüestió econòmica no he estat mai, però
El Barça també té una limitació com a socis, doncs han de ser, no sé si són 100.000. Sí, hi ha un número exacte. I llavors doncs, ja ets un soci que no tens dret a seure, però dones suport. I em sembla que la quota és molt més baixa. Però, a veure, el Barça és més que un club. I el Barça el que ha de fer... Ara ja poder no és, Clar, aquí està una mica en qüestió. Hòstia, ara... Aleshores, per què creus que Bartomeu no ha marxat ja? Perquè tothom deia que ja hauria d'haver plegat. La veritat és que ho desconec. Una mica el que et fa pujar la mosca al nas és que vés a saber quin intríngulis té. Que estàvem parlant fora de micro amb el Jofre i el Joan i l'Arnau, és de... què vol amagar? Perquè realment ha de marxar el 2021, sí o sí, perquè hi ha les eleccions, i llavors en aquest temps, si pot tapar tot el daltabaix que ha fet, ho podrà fer. I això no és massa net judicialitzar també l'esport. Home, ja ho van fer, vull dir, el Barça ja està judicialitzat, amb el Sandro. Sí, exacte, el Sandro es va judicialitzar i per cert que ha sortit que no era culpable, per tant s'ha de respectar també. No era culpable el Sandro, però amb la gestió del Barça que va fer Sandro sí que era culpable, això és sí, van culpar el Barça. Això és impepinable, això. Sí, exacte. Es va culpar la gestió. Era el padrino, aquell home. Però bueno, el problema és que la gent també, quan tens un càrrec, quan tens la responsabilitat d'una presidència, clar, això comporta tots uns ingressos anuals, econòmics, clar. Que clar, tothom, doncs, el que diuen, no? La mamella costa deixar-la anar. Sí, no, clar, si li queden 6 mesos els aprofitarà. Clar, exacte. O almenys ho intentarà. I intentar també tapar els possibles fraus que hagi pogut fer. Amb el que està tapant allà, mínim hi ha un cadàver, perquè... com a mínim, O més d'un. Aleshores, seguim parlant d'una mica la gestió. Aquest final d'estiu hi ha hagut una notícia que està clau, i és el tema Messi. Què haguessis fet tu amb el tema Messi? Sent Bartomeu, imagina't que ets el president d'Amadeu Paratxa. Després ho imaginarem. Messi vol marxar i Amadeu què fa? Jo per totes faig que no marxi. Haguessis fet com Bartomeu? Sí, en aquest cas sí. Sí, perquè el Messi crec que li queden pocs anys, però jo crec que encara li queda futbol al Messi. No, això sembla. I el problema no és el Messi, el problema és l'entorn del Messi. El Messi no és qui és per ell sol. Vam veure un Messi gràcies a tots els jugadors que han anat plegant, com és l'Iniesta, com és el Xavi, com és el Puyol, com és el Valdés, que ningú se'n recorda del Valdés, però és potser dels millors porters que ha tingut el Barça en tota la història. Top 3, sí. Top 3, dels millors. I clar, això, tot aquest embolcall l'has de continuar treballant, que és una mica el concepte Cruyff s'ha perdut una mica, que el concepte aquest de la masia, de cuidar la cantera, de que hi hagin incorporacions noves, però el Barça té una diàspora de jugadors escampats per totes les lligues del món. Sí, tots els brasilers que tenen ara, que no han pogut vendre, com Matheus Fernández, Douglas Pereira... Vosaltres potser esteu més al dia, però s'ha convertit una mica també, malauradament, el futbol en un negoci de milions i de canvis de jugador i un per l'altre, de sessions, que això també desencanta una mica el que era el joc d'abans, perquè, si us recordeu, el Dream Team del Cruyff eren jugadors que sí que eren bons, però que, com deia el Cruyff, els jugadors es fan bons perquè juguen al Barça. O sigui, els jugadors, el Barça no ha d'anar darrere d'ells. Són els jugadors que han d'anar darrere del Barça per voler jugar, perquè el Barça els dona prestigi. Sí. Ara sembla que ha canviat la situació. Ara al revés, ara el perden. Se l'estan deixant perdre, sí. Gent com Ander Gómez i tots aquests han anat al Barça i han anat enrere. Han anat a menys, clarament. Sí. Aleshores, Amadeu, ho hem comentat fora de micro, com has dit. Tenim 2 espectadors, 2 oients, que ens han enviat 2 notes d'àudio per tu. Aleshores, primer ficarem un i després et ficarem l'altre i les comentarem. Molt bé. D'acord? Amadeu, bona tarda, aviam, tinc una pregunta per fer-te. Què en penses tu d'aquelles ensabonades que veies tu allà al vestuari, allò ben fetes? Després tu estaves mitja horeta, 2 horetes ben bones per treure tota l'aigua, després de les dutxes d'uns entrenos de futbol, i volia saber què n'opines.
i si et disfrutaves molt recollint-ho. Bona tarda, Amadeu. Hola, Amadeu. Et parla una persona totalment anònima. Confessar que, efectivament, era Genís Rodríguez el que tirava el sabó a les dutxes i que feia que a l'hora que anessis a fregar es fes sabó i s'embossés tot el desaigua. Bé, doncs, Amadeu, tens aquí la declaració oficial. Hòstia, Oral. Del senyor anònim i de Genís. Recordes aquelles ensabonades? El primer, el Genís? El primer, el Genís. El Genís Rodríguez? Sí, el Xuri. El Xuri. Ha passat per aquí, també. Sí? Ha sigut convidat, sí. Convidat, sí. Passat. Doncs la veritat és que no ho recordo, És que, saps què passa? Que segurament... Vestuaris vells, Amadeu, parlem? Sí. De camp de Amb els futbol vells. Fa 10 anys. Fa 10 anys. 9-10 anys. Si vols t'expliquem com anava. Sí, és que no ho recordo. Aleshores, quan acabàvem l'entreno hi havia 4 persones de l'equip. No direm el nom. No direm noms, però òbviament un és Xuri, que tenien més ganes d'acabar l'entreno en el vestuari que fer l'entreno. Era que va l'entreno el partit i s'anaven corrents al vestidor. Correcte. Aleshores, la persona en qüestió, Genís, segons el nostre senyor anònim, sempre portava un sabó de litre. I a fora de les dutxes l'escampava tot sencer. Les dutxes girava a l'aigua i la tirava cap a fora. Què passava? Que llavors tot allò lliscava i es fotia amb el cul en l'aire a relliscar. I feia una espumeta allà que lliscava que donava gust allà, I recordem quan t'enfadaves a Amadeu i preguntava qui tirava el sabó allà fora perquè allò feia una espuma que no hi havia manera de treure-ho. Sí, no ho recordo, Però suposo que, clar, és emprenyador perquè després segurament que el fregar encara generava més sabó. Clar. I no ho recordo. No et feia molta gràcia aquella època, Amadeu. A nosaltres sí. Ja. A nosaltres era graciós. Jo sempre tindré el record de tu venir allà i, aviam, qui és aquest que em fica el sabó aquí perquè em fot una espuma que després no hi ha manera de treure-la. Jo sempre... No ho recordo. Tot emprenyat, sí. I això estem parlant del Camp de Terra, ja? Sí. Camp de Terra o gespa era ja, no? No, faltava un any Terra per terra. encara? Sí. Doncs Quan vam guanyar la Lliga era això. Segon d'ESO? Clar, el Camp de Terra estem parlant que fa uns 2011. 7-8 anys. Mira, amb la penya blaugrana. Mentre fes la penya blaugrana et hauria venir la idea, doncs traient l'espuma, perquè el cabron del Xuri... Va ser el Xuri presumptament, però... Presumptament, perquè ho ha dit un senyor anònim, tampoc ho sabem del tot. Clar. Bé, doncs Amadeu, fins aquí la tertúlia, ara ens anirem un moment a les seccions, avui tenim seccions de cadascun dels 4, 2 de nosaltres, si no m'equivoco, interactuarem amb l'Amadeu, 2 no. Aleshores, anirem cap allà. Carai, sí que has posat menjar a la fregidora. Que és algun dia especial avui? Avui és dia gran. Avui és dia de plat fondo. La cata del Manyoses. Jugar, no, el Genís? Bueno, comença la meva secció, Amadeu, relaxa't, que gaudeix del poema que he fet. Avui a la cata del Manyoses, que és la meva secció, farem un repàs del que ha passat al Barça aquests últims anys, no? Des de l'època gloriosa, en guanyàvem triplets, ens respectaven a Europa, no? Fins a la decadència futbolística i directiva, i especialment aquesta última, que ens ha portat a la situació actual on el millor jugador de futbol del món vol marxar al club, no? Per culpa d'una directiva, no? que dèiem abans, que el Barça no vol que sigui més que un club, o això sembla. En aquest repàs el farem a través d'un poema trist, nostàlgic i amb un rerefons crític cap a l'actual directiva i especialment al president Josep Maria Bartomeu i Floreta. Molt bé. A la temporada 2008-2009 tot va començar. Amb el tiki-taka i un nou futbol, el Pep Guardiola ens va enamorar. Quan en el PAF i el Camp Nou no paràvem de cridar gol. Aquella temporada va ser per emmarcar. Al Santiago Bernabéu vam arribar i amb un 2-6 vam marxar. A Roma vam arrasar i el nostre primer triplet vam poder celebrar. A la temporada 2009-2010 Guardiola encara es podia pentinar. Fins que una toia, Zlatan, van fitxar. El 2009 tots els títols van guanyar, fins i tot Messi amb el cor va marcar. A la temporada 2010-2011
La toia alta i nassuda a Itàlia va marxar. I els 3 petits de la Masia es van coronar. I un altre Champions al Manchester van guanyar. A la temporada 2011-2012 Guardiola ja no es podia pentinar. Però tot i així, un altre campionat del món de clubs va guanyar. Tot i que el Chelsea a quarts ens va eliminar, per la porta gran es va acomiadar. Mentre el Barça no parava de guanyar, el president no parava de celebrar i a l'U de gas les ampolles de xampany no paraven de petar. Però tot això, el 2010 es va acabar. Sant Rossell va guanyar les eleccions i amb un no us fallaré es va presentar. Però només va necessitar 6 mesos per començar-la a liar. Amb Qatar Foundation ja la va cagar i el frontal de la samarreta, el logo, em va enclastar. Rossell feia més pudor a corrupte que Bárcenas a la tresoria del PP. Entre Qatar i Neymar va haver de dimitir i a Can Brians un parell d'anys li van tocar complir. Quan creiem que no podíem presidir pitjor, Josep Maria Bartomeu tampoc ho va fer millor. L'any 2016 el Floreta va negociar amb la Fiscalia i el cas Neymar al Barça no se'n sortiria. En conclusió, l'era Bartomeu no deixarà el Barça en peu. Acusat d'estafa, corrupció, cas Neymar, Barça Gate, mals fitxatges, ridículs constants a la Champions i malvenent jugadors i regalent viejas glòries, encara no sé com els bojos nois no els pengeu. I aquesta directiva i el president a la creu no els poseu. La moció de censura ha arribat i tots els vots ja han comptat. I ara els socis han de votar. I a la Floreta i a la companyia despatxar. Tranquils que el comandante ha arribat i l'Ansu Fati no para de marcar i l'argentí un any més es quedarà i el Barça tornarà a guanyar. La Copa Catalunya guanyarà perquè... Escoltes Ona Bitlles, 107 FM. En casa de carpintero, barrotes de acero. Analista Romeu. L'ocupació de pisos ha esdevingut en el malson dels rics de Matadepera. Els ocupes tant poden ser narcotraficants com gent que lluita per la seva pròpia supervivència. Però l'ocupa del cas d'avui és el pitjor del pitjor. És un gàngster dels grossos. Qui deu ser? On va i d'on ve? Què vol i què té? Tingueu clar que ell no forma part de la bona gent. Endavant amb l'operació Ocupa! Localització Camp Nou. El Barça, la institució més gran de Catalunya, està ocupada. El que és a dir, un club democràtic que en realitat és propietat de Josep Lluís Núñez, que tot i que ja fa anys que passa el dia prenent el sol al seu nínxol de les Corts, el seu esperit segueix ben viu. El piset del Barça sempre ha estat nunyista i només un jove valent, exitós i amb els collons més grans que el cap de l'Ernest va aconseguir reformar el pis i fer-lo l'enveja de tot el món. Això sí, feia molt soroll a les nits i va deixar humitats a les parets dels veïns de tantes ampolles de xampany que va tirar per sobre. Després hi va entreviure un jove mafiós que creia que ens enganyaria a tots. Però ser mafiós no va lligat amb la intel·ligència i ben aviat va canviar les oficines del club per les reixes. Des de ja fa 5 anys el club està ocupat per Josep Maria, Bartomeu i Floreta, un president lamentable acompanyat d'una junta directiva lamentable que han destruït tot el que va deixar el Jan i no han deixat viu ni el gerani. Ha imputat el club, ha protagonitzat els ridículs esportius més grans de la nostra història, s'ha carregat la Masia i ha fet negocis amb ella, fitxatges milionaris amb el mateix nivell futbolístic que el bastó de la meva àvia, massa salarial disparada, seccions abandonades durant molts anys i, ara, només té pressa en firmar els últims papers de l'Espai Barça, un projecte que dia que passa, dia que s'encareix, o dit d'una altra manera, dia que passa, dia que ell més s'embutxaca. Bartomeu, fot el camp, que el club no és teu. Que no has robat prou, que sense tenir un puto duro també vols fer el nou Camp Nou. Això ja no ho tapa ni la tovallola del Barça que regala Mundo Deportivo. Diuen que els problemes, solucions
i arran de les ocupacions s'han creat empreses que desocupen els pisos ocupats. Aquestes empreses estan formades per militars, nazis i sonats de l'Europa de l'Est, que segons ells utilitzen el diàleg. Però un diàleg efectiu, no com el de la Generalitat. Ells es passen el dia entrenant i el més baixet fa 2,10 metres, perquè ells parlen amb els punys, i espero que no te'ls hagi d'enviar mai, Bartomeu, tot i que és segur que molts d'aquests ja els coneixes perquè els vas fer tornar a entrar al Camp Nou després de que tinguessin l'entrada prohibida per Joan Laporta. Enfonsats econòmicament i sense rumb esportiu, els veïns de la comunitat han recollit signatures perquè se'n vagi un temps al Lledoners o a Soto del Real, destí a escollir, però ell segueix amb el cul enganxat a la cadira i és que potser té la becària sobre les seves cuixes. Es pot ser inepte, però delinquir i tractar tots els veïns com si fossin P3 té un altre nom, que no direm, perquè ja tenim algun que altre avís i la setmana que ve volem tornar a fer programa. I fins aquí, l'operació Ocupa. What's the weather like today? Today it is blood fondo. L'inspector Hernán. Bé, amics, per tots és sabut que és un clam popular que tard o d'hora l'Amadeu acabarà sent president de la Generalitat. Al ritme de Amadeu, president, Catalunya independent. Amadeu! Amadeu, president! Però, companys, com sabeu, a dia d'avui ser president de la Generalitat va molt car i sol ser una professió molt perillosa. Més perillosa que treballar com a doble d'escenes perilloses del Frank de la Jungla o d'Sparring de Conor McGregor. Així doncs, i veient la ineptitud de l'actual junta directiva del Barça, ens hem proposat plantejar com seria el mandat del president Amadeu al capdavant del que un dia va ser el millor equip del món, ¿vale? Llavors, per fer-ho, l'equip de l'inspector Hernán hem optat per fer un test al nostre estimat convidat. No és un test qualsevol, molt probablement és més eficaç i útil que una PCR i està quasi al nivell dels testos que fan les revistes del Corazón del tipus ¿te es infiel tu pareja? O ¿tu asistente rellena los canelones de tus hijos con comida para gato? Per això, Amadeu, et faré 4 preguntes i cadascuna d'elles tindrà 3 opcions possibles, d'entre les quals n'hauràs d'escollir una. A part d'això, ho hauràs de justificar, que és el que t'he comentat abans, d'acord? Estàs preparat? Sí. Comencem, doncs. Posarem imaginació i optimisme. El Barça guanya la seva 6a Champions a Istanbul davant del Real Madrid per un contundent 3-0 amb un festival de Riqui Puig. Com ho celebres? Primera resposta. Obrint una ampolla de cava que sempre portes a sobre, a moda de pataca pels possibles imprevistos que puguin sorgir, i ruixant amb ella a la mateixa llotja de l'estadi al costat de Florentino Pérez, deixant la teva impecable americana més xopa que la tovallola de les 12 hores d'esport després de tirar-la al llac de la plaça del paper. La B. Untes el DJ de l'estadi perquè fiqui en bucle la cançó del molt bé, molt bé. Decideixes agafar un vol immediatament després en direcció a Londres per banyar-te al Tàmesis i acabar en calçotets. I la última opció, felicites el teu rival i ho celebres portant a la teva becària, la becària del club, a un concert dels Amics de les Arts. Bueno, doncs la primera és la... Ens quedarem amb la primera? La primera, sí. Una mica també amb honor a la Porta, que també tenia molta tradició de... Ell es tirava xampany, però és millor cava, ja que estem en el país del cava. Denominació d'origen. Denominació d'origen. Exacte. I s'obre al costat del Florentino. Perfecte. Vale, doncs segona pregunta. Com a president t'arriben sospites de que alguns jugadors no entrenen com haurien. Unes sospites, sí. I que no demostren excessiva professionalitat. Com ho solventes? A. Contractes una empresa d'espionatge que s'encarregui d'espiar tota la plantilla sencera i tot el seu entorn, inclòs el Dogo de Bordeus del Messi. B. El suspens a tots d'empleo i sueldo. Estàs tan emprenyat que decideixes amagar un parell de pollos de cocaïna al vestidor del Barça i, acte immediat, truques als Mossos d'Esquadra, que s'acaben emportant el Jordi Alba encara que tu havies deixat tota la mercancia a la taquilla del Dembélé. Li foten una condemna que se li acaba caient el poc pèl que se li queda. I C. Dius que està tot bé, que els jugadors estan entrant de forma completament professional, truques al teu amic i esclau Santi Nolla perquè publiqui al Mundo Deportivo imatges dels jugadors entrenant perquè sembli que estan treballant i el soci culer no es preocupi. Home, la C seria la més recomanable i més sent president del Barça. Hauria de potser indagar una mica i veure si realment és cert o no això de que no estan entrenant degudament.
Així que faries amistat amb Santi Nolla, el director del Mundo Deportivo, i entaularies una bona relació. Sí, home, a més els periodistes és bo tenir-hi bona relació perquè sempre et poden ajudar, et poden donar bona premsa. Sempre va bé untar la premsa, sempre va bé. Vale, ara et plantejo una tercera pregunta que és una mica llarga, però jo et plantejo, et poso en situació, d'acord? Artur Mas torna al capdavant de la Generalitat i declara la guerra a Espanya mentre es dirigeix a Madrid encapçalant un exèrcit de CDRs que tot l'armament que porten són 2 fusells de la Guerra Civil, una escopeta del Cirque du Soleil, 3 silvabums que van sobrar d'aquest Sant Joan i uns quants lliris grocs. Finalment, el president s'acaba immolant amb els silvabums davant del Congrés dels Diputats per aconseguir un referèndum d'autodeterminació com el de l'1 d'octubre. I Manolo del Bombo, que és el nou president del govern espanyol, acaba acceptant el referèndum amb la condició que es faci el dia que el Barça juga contra el Celtic de Glasgow als 16 de final de l'Europa League. A última hora, el president Manolo se'n penedeix i acaba enviant un exèrcit de 100.000 soldats armats amb timbals per atonyinar tot el personal que es disposi a votar. Tu, com a president, fas A. Suspens el partit i dones a cada jugador un cavall del Real Club de Polo perquè se'n vagi a combatre l'exèrcit espanyol a puño limpio. Tu mateix agafes un garrot i te'n vas per Barcelona amb el teu Hammer com si estiguessis al GTA i t'ocupes de defensar els col·legis electorals. Això és la primera solució o mesura que prendries. La B. Decideixes suspendre el partit perquè en unes condicions així el futbol hauria de ser secundari. En una data tan assenyalada te'n vas a votar el sí per la independència de forma pacífica. Els jugadors volen sí o sí jugar, però els recordes que aquí manes tu. I l'última opció, no et posiciones a favor de cap bàndol i preguntes als jugadors què volen fer i els deixes que decideixin ells. La B, indubtablement. No t'agrada la A? Home, és suculent la A, però la B és més diplomàtica en el sentit de president. Si estàs com a president, jo crec que si és una votació està per sobre de l'esport. De fet, hi va haver un partit, el partit que no es va fer, es va acabar fent amb les Palmes, sí, que era després de l'1 d'octubre. El mateix dia. Durant l'1 d'octubre. I crec que aquí ja la van començar a parlar malament, a cagar, perquè era el Floret el que... Sí. De fet, la resposta C anava encarada al que va fer ell. Es va dedicar a anar al vestidor i preguntar què volien fer els jugadors. O sigui, era el mateix dia 1 d'octubre que correcte, el partit? Ja no recordava. Sí. Clar, jo crec que no la van encertar gens. Però bé, es va acabar fent. Tu ho haguessis fet diferent, doncs. Sí. Val. Doncs ja arribem a l'última pregunta. La teva gestió no agrada a tots els sectors del club i una part de l'afició decideix tirar endavant una moció de censura, ara que està tan de moda, val? Com reacciones? A. Reacciones com un cavaller, acceptes el poder de la democràcia i els desitges molta sort als teus rivals polítics. El que vols és el millor pel Barça, tot i això, aquell mateix dia decideixes anar a la tagliatella de l'Illa Diagonal i optes per arrasar la seva carta, ja que tothom sap que per baixar els nervis i l'estrès el millor és menjar com si no hi hagués demà. La B. Agafes personalment un per un els promotors de la moció i te'ls emportes de nit a un carreró del Raval, on els reparteixes hòsties fins que no es comprometin a aturar aquesta moció. I la C. Ets tan patètic que optes per denunciar davant la Guàrdia Civil que la recollida de signatures no ha sigut legal per tal d'esgarrapar uns dies més al capdavant del Barça i fer temps per no haver de fotre el camp. La C, indubtablement. Està inspirada en algú, no vull dir noms. Home, jo crec que la A és la més encertada i això hauria de prevaldre per tots els càrrecs públics, no només esportius. A vegades també s'ha de saber plegar. Hi ha un cas molt recent que és l'alcalde de Manlleu, que es van emetre unes imatges seves que estava ebri en un sopar i finalment no ha dimitit com a alcalde, i crec que és molt encertat, perquè avui en dia el problema que tenim és que a tot arreu hi ha càmeres i això és una certa problemàtica perquè és un àmbit privat. Clar, estava en un sopar seu. És un sopar seu, vull dir que tampoc no estava posant en perill ningú, una altra cosa fos que... Amb el cotxe o... Però vull dir que, per altra banda, jo crec que és encertant no dimitir, en aquest sentit, però hi ha molts altres casos que dius... i més a l'estat espanyol. L'alcalde de Badalona, si no recordo malament, també era un cas similar de Manlleu. Clar, però que anava conduint borratxo. Clar, anava conduint borratxo. És molt diferent. I es va saltar el confinament. Clar, va fer un pleno el 15. Molt diferent. Sí, exacte. Però sí que és cert que no hi ha... 15 punts li van treure. No hi ha cultura de la dimissió, en aquest país. No. Saber-se retirar temps a vegades és... I no. I jo crec que l'autoritat el que ha de fer és donar exemple. I jo si algun dia ocupo algun càrrec,
Que m'han ofert algun president del Barça, president del Riudevilles m'han ofert. I a veure, el pare de l'Òscar... És una exclusiva, això, eh? Podem dir que és una exclusiva. Vale. Tenim el... Exclusiva. Ho tenim aquí, l'exclusiva. Bueno, és la proposta que ja em van fer abans del Marc, és encapçalar la presidència del Riudevilles, doncs com a president, com el seu pare, el que ha de fer, si no estàs d'acord amb els socis i amb l'equip, amb el que sigui, i els socis no estan d'acord amb tu, el que has de fer és plegar. Retirar-te el temps. A veure, és evident que en uns àmbits com el Barça o el Madrid és molt diferent que un club de poble, però en definitiva l'exemple sempre és el mateix. Tu has de saber posicionar i respectar sempre tothom. Molt bé. Doncs bé, Amadeu, fins aquí el test. Hem pogut veure que ets un president, series un president molt diplomàtic. Jo tenia l'esperança de que optessis més per les respostes A, que anava més pel modo GTA, però bueno, he vist que alguna l'has agafat la primera, la del xampany per sobre, que m'ha agradat molt. Però bé, amb les respostes no hem volgut recordar ningú i bé, si algun president del Barça o expresident ens està escoltant ara i es dona per al·ludit i vol presentar formalment alguna queixa, simplement que truqui al 633-783-992, com vosaltres sabeu. I fins aquí la secció de l'inspector Hernán. Joan Romeu, empresa de servei d'instal·lació, manteniment i reparació d'electricitat, climatització, aigua, gas i conducció de fluids. Consta d'un equip de més de 40 persones altament qualificades i especialitzades que li permeten donar un servei integral des de l'assessorament, projecció i execució tant per empreses com a particulars. A més, disposa d'un servei de manteniment especialitzat en instal·lacions d'energia solar. Joan Romeu, carrer La Carretera 31, a Sant Pere de Riudevilles, telèfon 93 899 53 81. Per més informació, joanromeu.com. Joan Romeu, servei oficial, FEX Endesa, ESPA i Orange. Us agraden els formatges extraordinaris o les anxoves de qualitat? Heu tastat mai el carpaccio de tonyina? Ara no heu d'anar molt lluny. A on? A la botigueta del mig. Com dius? Sí, a Torrelavit, al carrer Major número 8. Una botigueta amb un encant molt especial. A la botigueta del mig. Telèfon 93 899 78 58. I si dieu que veniu de part de Navilles us faran un 5% de descompte. La botigueta del mig. Bé, Amadeu, ara ja és el moment per acabar, deixarem anar a sopar tranquil un cop acabem aquesta secció. I mira, Amadeu, jo t'explico, jo normalment faig una secció que és de qüestionari una pregunta a cadascú. Avui hem sortit de la zona de confort i he volgut preparar-te alguna cosa especial, ja que ets de moment el convidat amb més glamour que ha passat per Platfondo, sobretot més que el Marc Pujades. El Marc ens està escoltant, des d'aquí una salutació. El que intentarem és esbrinar com reaccionaries en diverses situacions quotidianes de la teva feina a la zona esportiva. El Jofre ha intentat saber quin tipus de president eres, nosaltres intentarem saber quin tipus de guardià de la zona esportiva ets. Molt bé. Vale? Et plantejaré 3 casos i hi ha 3 respostes. No estan correlacionades ni res, només és com reaccionaries en aquell moment. El primer cas és un dia qualsevol de primavera del senyor Roger Federer a fer un partit amistós de tennis contra el Jofre Hernán a la pista de Sant Pere. Vale? Tots sabem com està la pista de Sant Pere. Federer, al veure les condicions actuals de la pista, s'enfada i et ve a demanar explicacions a tu a la cara, molt enfadat. Què respondries? A. Veient els fums que porta el Federer, li deixaries anar un parell d'hòsties típiques del bo de l'Amadeu i després li diries que anés a fer rellotges, com a bon suís que és. B. Al no entendre res el que et diria el bo d'en Roger, li serviries un gin tònic ben carregat de la pitjor ginebra del mercat, resant perquè li pugés tant que fes que no recordis res el dia següent. O C. El retaries a un partit de tennis ell contra tu a la pista destrossada de Sant Pere, els dos vestits amb el mono que utilitzaves per cantar Sex Pistols. Qui perdi paga una pista nova. Home, la C és la millor. Creus que guanyaries?
Jo crec que sí. Home, la pista me la conec bastant, S'ha de saber jugar allà, s'ha de saber, té truco. Sí, és com anar a jugar al camp de terra al Carme el mateix. O el de Sant Pere fa 10 anys. Clar, exacte. Hi ha xarxa, però? No, no hi ha xarxa. És un punt molt a favor, Amadeu. Per això. Molt bé, passarem al cas 2. I ara el Jofre parlava de què faries si fossis president. No ho hem parlat, però jo també tinc una de les preguntes si tu fossis president. En Josep Maria Bartomeu dimiteix i tots els socis volen que el president sigui l'Amadeu, ja que fa uns anys va arbitrar de puta mare un amistós del Riudebitlles amb banyador. L'Amadeu, evidentment, accepta sense dubtar. Quina seria la seva primera decisió al poder? C. Perdó, clar, ho tinc tot correlacionat. Anirem a un anterior, sisplau, Amadeu. Abans passarem, perquè si no, no l'entendràs, la resposta. Una nit d'estiu, tu vas tranquil a buscar l'obridor de vi de casa que t'havies deixat al bar de la piscina, perquè casualment el portaves a la butxaca aquell dia i el vas pujar al bar. Un cop entres a la zona de la piscina, sents una olor estranya, però no li dones massa importància. Una vegada estàs dins del recinte, pots observar com un jove d'uns 18 anys aproximadament està assegut sobre una brossa amb els pantalons baixats a l'altura dels turmells i llegint el diari mentre defeca. Com actuaries? A. T'enfades, agafes una síndria que tens podrida de fa uns dies al bar, el comences a cridar i perseguir per la piscina fins que li tires la síndria. Finalment, el caganer abandona la piscina brut de síndria i sense netejar-se el cul. B. Truques al sereno i al teu sicari de confiança i deixes que ells facin la feina bruta. O C. Li apropes el paper de vàter perquè el pobre noi se l'havia deixat a casa. La B. El sicari de confiança. El sicari de confiança. Així no tornarà, no? Si ho amaga bé no passa res. Doncs tornem a la C, torno a llegir la pregunta per ser un cas. El Josep Maria Bartomeu i Floreta dimiteix i tots els socis volen que el president sigui l'Amadeu, ja que fa uns anys va arbitrar de puta mare un amistós del Riudebitlles amb banyador. L'Amadeu, evidentment, accepta sense dubtar. Quina seria la primera decisió al poder? A. Canviar l'estadi del club, deixant de jugar al Camp Nou per fer-ho al Camp Municipal de Sant Pere de Riudebitlles i llogant les úniques localitats disponibles per la seva família i amics més propers. A la vegada, però, el club passaria a dir-se Futbol Club Riu de Barça. B. Fer un macroconcert dels Sex Pistols al Camp Nou passant totalment de totes les normes d'anticovid. O C. Fitxar el noi que cagava la brossa de la piscina com a nou davanter centre. Clar, la C ja no la puc triar. Perquè si fan la feina bé, els sicaris... Igual és xapussa i no... Però si realment no li han fet molt la mà, estaria bé que el caganer... Home, si cagaria al mig, no seria la primera vegada. La C seria la millor. Molt bé, doncs el Barça que s'hi han cagat més al mig. Sí, tant. Això és normal, últimament és normal. Sí. Molt bé, doncs Amadeu, esperem que t'ho hagis passat molt bé. Són les 20:58, és moment per plegar, per anar a sopar tots plegats. Nosaltres aquí deixem la 11a edició de Plat Fondo, tornem la setmana que ve, seguirem la saga, perquè si no m'equivoco tindrem, avui hem tingut l'Amadeu Paratge, la setmana que ve tindrem l'Amadeu Tena amb nosaltres i acabarem la saga d'Amadeus, a no ser que vulgui venir un altre Amadeu, si us plau que ens truqui. Ja sabeu, el número que ha dit el Jofre, el pot tornar a repetir o no el tens a mà? Bueno, el tinc... 633 789 602. Crec que és aquest. Si teniu qualsevol dubte podeu trucar allà i demanar-li. Moltes gràcies, Amadeu, ha estat un plaer. Igualment, moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres tornarem la setmana que ve, divendres de 8 a 9 del vespre, amb un altre programa de Plat Fondo.